Avui a Callejeros ens endinsarem al barri de Sarrià, un dels més rics de Barcelona i una de les zones amb un percentatge més alt de votants de Convergència i Unió. Coneixerem els seus veïns i, el més important, si estan contents amb la victòria de Ciu a les eleccions. Ja és típic de cada jornada electoral. A les 7 del matí es reuneixen, tothom porta la seva papereta de Convergència i van a votar. Pues yo voy ya para allá y los echo. Venga, anem a Convergència, Convergència, Convergència. Más president, más president. Visca Convergència. Visca l'Artur Mas. Vostè ha estat sempre votant de Convergència? Sí, de tota la vida. Vostè sempre va a votar? Sí, la primera vegada que vaig anar a votar se'm va enganxar el dit a la urna. Me va quedar així, tio. Caram. Que sí? Jo sóc gitano de tota la vida. Visc a Sarrià i també tinc la meva empresa de telecomunicacions. Vostè creu que està integrat? Estic molt integrat, sí. El català encara em costa, però sens dubte, si algú ha de treure el país de la crisi és Convergència. Visca Jordi Pujol, que no n'hi ha hagut cap més. Tot aquest edifici el va inaugurar ell l'any 73. I si no fos per ell, tot això seria terra. I vinga, això és així. I aquí a Sarrià sempre votarem Convergència. Així que vostè està contenta que hagi guanyat Artur Mas. Clar que sí, clar, home, i n'hi ha prou de tota aquesta xusma, home, aquests del tripartit i tots aquests d'esquerres que van sense corbata. Escolta, que van sense corbata. Apa, esquerres, que aneu sense corbata. Continuem passejant per Sarrià i trobem a dos votants més de Convergència. Quina música escolta? Això és la Santa Espina, és el CD més escoltat d'aquí Sarrià. L'ha portat ara el meu col·lega i sempre l'escoltem. Vostè es va votar Artur Mas aquest diumenge? Sí, clar que sí, home. I què creuen que els pot aportar Convergència que no facin els altres partits? Sobretot estabilitat, no? Sí, jo crec que sobretot això, no? Nosaltres som empresaris. Aquest una vegada va votar el PSC. Sí, però mai més, eh? A veure si sonava la flauta, eh? Però res, ja està. Ja ho han vist, Sarrià és un gueto convergent. La gent està contenta que Artur Mas sigui el nou president de Catalunya, mentre ells continuen vivint en el luxe amb grans cotxes, animals de companyia i sense prestar atenció a altres realitats menys afortunades.